Gràcies, senyor alcalde. En primer lloc, i abans de res, saludo afectuosament a les persones impulsores de la moció i de la plataforma i els agraeixo el treball que estan fent en la cerca de solucions per millorar la seguretat de l'Horta. Dit això, crec que és important destacar que, en el fons, ja ho ha dit el senyor Simarro, l'objecte de la moció és la millora de la seguretat a l'Horta, no de la seguretat en general, cosa lògica atès que aquesta moció la impulsa la plataforma Horta Segura. El nostre vot serà un sí amb reserves, amb moltes reserves. Però, en definitiva, un sí, i m'explico. És un sí perquè compartim amb els impulsors de la moció l'evidència que a l'Horta tenim un greu problema de seguretat ciutadana. Aquesta evidència no la podem negar, ans al contrari la tenim molt clara. Però tampoc deixarem que la defensa de la seguretat de les persones l'abanderin els partits feixistes. Efectivament, tenim un problema de seguretat objectiva a l'Horta, és a dir, de delictes comesos. Ningú pot negar que en el darrer any i mig, especialment s'han comès a l'Horta fets delictius d'una gravetat que no havíem vist fins ara. Els 2 robatoris amb incendi que han estat el detonant de la plataforma en són una prova irrefutable. Tanmateix, no podem saber del cert si el nombre de delictes a l'Horta ha anat o no en augment, perquè no tenim dades, tot i que les hi hem demanat a la regidora de Seguretat. La sensació, però, és que han augmentat sensiblement. I també tenim un greu problema de seguretat subjectiva, és a dir, de la percepció de seguretat. Crec que totes i tots estem d'acord en que avui les persones que viuen a l'Horta se senten molt més insegures que fa un any. I el meu grup no és insensible a aquest fet, sinó tot el contrari. En aquest sentit, ve el cas destacar que el grup d'Esquerra va ser l'únic grup de l'oposició que en les propostes al Pla Local de Seguretat va denunciar que el pla ignora totalment l'especificitat i els problemes de seguretat de l'Horta. Per això, entre altres motius, continuem exigint la revisió del pla. Una revisió que, a la vista de l'evolució de la seguretat a la nostra ciutat, és més necessària que fa un any. Per això, el nostre vot favorable també és la forma en què volem expressar el nostre suport i solidaritat amb els nostres veïns i veïnes de l'Horta, que han patit en primera persona accions tan reprovables i inadmissibles com les que varen patir les impulsores de la plataforma. També votarem a favor perquè compartim majoritàriament el que es demana mitjançant els acords. Bàsicament, es demana que s'estudien els canvis normatius per millorar la seguretat, no es demanen uns canvis en concret. Una altra cosa és si compartiríem o no amb els promotors de la moció i amb alguns dels altres grups municipals quins canvis concrets caldria incorporar al nostre cos legal. I és obvi que la distància que ens separa d'alguns grups és molt gran i és obvi que no compartim alguns dels plantejaments que fan a l'exposició de motius, però al final no votem l'exposició de motius, sinó que votem els acords. Tanmateix, el nostre vot favorable és un sí amb algunes reserves, ja ho he dit, perquè no compartim alguns dels plantejaments i afirmacions de l'exposició de motius, alguns dels quals estan científicament demostrats que no són certs i alguns altres no tenen el suport amb la normativa. Tampoc compartim totalment que la moció, tal com s'ha plantejat, ajudi a curt o mig termini a millorar la seguretat a l'Horta. Com els varen dir els impulsors de la moció, creiem que hauria estat més útil una moció en clau més local, plantejant propostes aplicables localment i en el curt termini, com ara la revisió a fons del Pla Local de Seguretat incorporant-ne l'especificitat de l'Horta. Però més enllà d'aquestes discrepàncies, avui votarem a favor de la moció, perquè compartim amb els veïns i veïnes de l'Horta la seva preocupació per la seguretat i la necessitat d'actuar-hi, i perquè amb el nostre vot favorable els volem fer sentir que ens tenen al seu costat per treballar per la millora de la seva seguretat, com hem fet sempre. Gràcies, senyor.